Senyores i senyors, Josep Cuné. Dic, poseu la temperatura forta avui perquè ve el Josep. Està bé la temperatura o està...? Fa una mica de calor. Fa... Eh que sí? Fa una mica de calor. Però si s'està congelant tothom. 14 sota 0, la temperatura ambient d'un plató de televisió. Si esteu a 13 sota 0, falta un grau. Però això per què? És a dir, perquè realment... Bueno, és que és veritat que escalfen molt els focus. Aquí està. I aquí necessites temperatura. I perquè la tensió a algunes persones, a mi, a tu suposo que no, em fa suar. I veure com es va enfosquint la camisa perquè es va mullant per la suor no és gaire agradable. Això li va passar a un candidat a l'Ajuntament de Barcelona a un debat que va ser tan interessant pel que va passar en el debat com pel que no es veia que passava. I és que va començar el debat amb camisa blau cel i va acabar el debat amb camisa blau marí, sense canviar-se-la. Coses del directe, eh? Totalment, coses del directe. I de la suor. Com estàs tu, Josep? Jo encantat de ser al plató del Johnny Carson. Sí que té un punt. Sí que no, no, un punt no. Escolta, celebro que per fi sigui actual un plató de mitjans del segle passat a la NBC nord-americana. Això ho haig d'aprendre com una crítica, Josep? No. Que va, com una... Ho has d'entendre com el que és una acceptació del pes de la història de la televisió i dels que van marcar la història de la televisió. Sí, sí. Ara, i com que mai m'hagués imaginat, jo que l'admirava i que el seguia molt i que vaig tenir l'oportunitat de conèixer-lo, mai m'hagués imaginat seure en un plató com aquell. Doncs, escolta, per tant, encantat. Quan vulguis. A més, Josep, tu no dones entrevistes i aquesta temporada ens n'has donat dues. Per tant, ens sentim molt privilegiats. No. Tu has pressionat dues vegades fins a límits insospitats i davant de tanta pressió vaig pensar, a veure, què és pitjor? Crear-li ara al pobre Ricard un trauma o ajudar-lo... Un altre trauma, ho has dit. O ajudar-lo a portar aquests moments difícils. Va, ajuda'l. Molt bé, doncs t'ho agraeixo molt. Com va per Madrid? Perquè és el segon any que fas programa Ràdio Nacional. Bé, força bé. Però estàs a dir, un català a Madrid, com tu, que has estat molts anys treballant aquí, que coneixes molt l'actualitat catalana, com et veuen? És a dir, creus que és més difícil la feina que fas allà, que t'has de justificar més, o no? No has notat res d'això? No especialment. Jo també sóc un rar avis, eh? O sigui que... Jo hi ha coses que no les noto per sistema, perquè si les hagués de notar, segurament tindria un altre tipus de problemes que no vull tenir. Però no, el cert és que hi ha un gran respecte, hi ha un reconeixement a l'antiguitat, o digue-li professionalitat, digue-li el que vulguis, i en moments complexos com els que continua vivint aquest país, doncs et veuen com una persona a la que li poden preguntar coses que segurament, si tu no les hi aportessis, doncs els hi podrien passar desapercebudes i els podria costar més fer una anàlisi una mica més objectivable del que succeeix. És a dir, costa d'entendre Espanya la realitat catalana. Com segurament costa des de Catalunya entendre algunes realitats d'Espanya i a més, en un món que cada vegada evoluciona més cap a les bombolles en les quals ens anem instal·lant tots plegats per les raons que siguin, sociològicament molt explicables, doncs cada cop més qui és a una bombolla li costa entendre la bombolla de l'altra, no? Però això també passa entre les bombolles pròpies de Catalunya. Tu diries que aquest és l'èxit d'un periodista, un bon periodista? No pertany a cap bombolla? No ho sé si és l'èxit o no és l'èxit. Jo crec que hauria de ser la base, perquè és el que et dona llibertat per dir les coses com creus que periodísticament les has de dir, desagradant els uns i desagradant els altres, o agradant els uns i agradant els altres, depèn el dia, depèn el moment, depèn el que passi. Clar, però això, en moments com el que hem viscut aquí, molt convulsos políticament, ha costat d'entendre, no? Sí, i encara costa, però els fets són tossuts. I com que el temps passa, va posant a tot i a tothom en el seu lloc. I ja està, i ara estem en la conseqüència de la sacsejada, no sé si última o penúltima, és igual, de les últimes, que resitua les coses, i a partir de la resituació de les coses, doncs qui més qui menys,
que tingui una mínima sensibilitat i voluntat per readaptar-se, també s'ha de resituar. Ha estat un any molt marcat per la política, sens dubte, però també marcat per això. El conflicte entre Israel i Palestina, que ens ha acompanyat a molts durant tota la vida, però també t'ha acompanyat a tu durant tota la teva vida professional. Perquè ara vull que et fixis en aquestes imatges que posarem. Són del 1990, mireu. Sí, sí. Els fets d'avui fa exactament una setmana a Jerusalem i les conseqüències que d'aquests fets se'n deriven han posat de manifest un cop més la difícil convivència que hi ha entre els pobles d'Israel i de Palestina, fent una abstracció molt més generalitzada entre els jueus i els palestins. Diries que és un conflicte que no té solució? Quan jo vaig néixer ja existia, i em temo que el dia que marxi continuarà existint. Hi ha conflictes irresolts, segurament perquè són la conseqüència de decisions que històricament es van acceptar més o menys, però que en la perspectiva de després, no dic que siguin errònies, que haguessin estat errònies, però sí que no han estat pacífiques. No? Aquí tenim el problema. I jo crec que això té molt a veure en quant la religió passa a determinar les accions polítiques. I això tristament passa encara avui, no només en aquest conflicte, en molts altres conflictes. I les coses legítimes, perquè formen el món de la fe, fer-les conviure amb el món de la raó, que és el món que ens correspon administrar com humans, buscar-hi els motius, no? És difícil, ja. És molt difícil. De fet, amb els atacs que estem veient, amb la invasió a Gaza, també estem normalitzant unes imatges que són horribles, i una realitat que és horrible, no? La televisió va començar a normalitzar les guerres a partir del moment que les varen veure en directe. Sí, jo recordo la primera guerra d'Iraq, que de fet era la guerra de Kuwait, la guerra del Golf, que se'n va dir la del 91, que també vaig poder explicar a través d'aquesta casa. I va ser la primera vegada que a la nit mostràvem les lluentons, els aparents focs artificials dels míssils. No? Fins aquell moment la televisió encara no els havia mostrat. Clar, a partir d'allà, estic parlant del 91, vàrem començar a assimilar i, per tant, a naturalitzar les guerres, els desenvolupaments de les guerres i els armaments i el funcionament dels armaments de les guerres. Què fas tu per no normalitzar aquesta guerra? No acceptar la guerra, per una qüestió de principis. Sobre les guerres s'ha escrit tant com sobre les paus, no? I sempre hi ha justificacions, o com a mínim arguments, que semblen justificar-les. Jo prefereixo arguments que me les expliquin, no que me les justifiquin. Perquè justificar una guerra vol dir justificar una manera d'actuar en contra de la pau. I allò que la millor manera de defensar la pau és una guerra, em sembla una màxima massa mal assimilada per una determinada societat. Tu que fa tants anys que ens expliques l'actualitat, la realitat, diries que als últims temps realment passen més coses? O és una sensació que tenim per la velocitat amb què passen? Jo crec que és més aviat això, però tampoc t'ho podria dir ni t'ho sabria dir, no ho sé. És cert que, com que tenim accés a veure i a saber el que passa en el mateix moment que passa a qualsevol indret del món, ens pot semblar que passen moltes coses. Les coses passaven, però ens arribaven un dia després o molts més anys enrere, una setmana després, i no ho sabíem. Però també és cert que en la dinàmica que aquesta simultaneïtat i aquesta instantaneïtat dels fets ens porta, ajudats per les noves tecnologies i especialment pel ressò de les xarxes socials, ens fa pensar que passen més coses. I segurament també és veritat, perquè ara podem estar analitzant o discutint els motius del que passa en el mateix moment que passa, quan aquesta anàlisi i aquesta discussió abans necessita o necessitava un temps de cocció. Ara no, ara tothom opina simultàniament en el mateix moment que veu caure un avió. I tu et passa tothom ja sap per què ha caigut l'avió. Com a consumidor et passa també que vols, si poses la ràdio, per exemple, i vols que en aquell moment
vols la droga, diguéssim, que t'ho expliquin ja, o també et trobes un punt de saturació i no escoltes, no participes, com a oient, et pregunto? Com a oient, com a consumidor, tinc saturació de titulars i manca d'explicacions. Perquè el que consumim són titulars, no són explicacions. Explicacions raonades, no? I la guerra pel titular, per l'impacte del titular, perquè el titular de les 9 mati el de les 8:59, aquesta guerra és el que ens està fent consumir l'actualitat d'una manera, diguem que, poc digestiva, no? Clar, és un peix que es mossega la cua, no? Clar. Perquè també n'has de participar d'això. Has de trobar el to, la prudència, és a dir, fer bé la feina, però també donar la sensació que qui t'escolti et donarà allò que està passant. Una de les crítiques que jo em faig a mi mateix, i fent-me-la a mi, la faig, per tant, al periodisme que estem fent ara tots plegats, és que cada dia estem explicant que el món s'acaba. I el dia següent ens despertem i veiem que el món no s'ha acabat. Per tant, com que ahir vam fracassar, hem de fer veure que s'acabarà avui. El que no sé és quin dia s'acabarà de debò i tindrem raó, perquè un dia vindrà. A mi m'agradaria ser-hi aquell dia. I explicar-ho. I explicar-ho, encara que sigui l'últim. Però després de tants anys, què menys que tenies d'aspiració? Toqueu el Josep, que també em va dir que s'hi posaria quan s'acabi el món. Home, si s'acaba tu ja no hi seràs. I seré jo només per explicar-ho que ja no hi ets. Ja, perquè a tu, o sigui, tot aquest coquet del periodisme et neix a la peixateria dels teus pares, no? No, aquest coquet del periodisme no neix a la peixateria. Però la peixateria crec que ha de ser un lloc on ja hi ha... Sí, però aquest coquet neix llegint les epístoles de Sant Pau als Corintis. Pitjor m'ho poses. No. Escolta, l'escolanet, que tenia veu clara i que el mossèn li diu, a veure, llegeix això. I em fa una prova i diu, doncs ara llegiràs les epístoles a la missa del diumenge a les 11. I la missa del diumenge a les 11, el meu poble Tiana, llegia l'epístola. I allò et va agradar? Et va despertar alguna cosa? Germans, sempre començava igual. Germans, gràcies. I allò et va... Què t'atrapa? No, i allò, més el centre parroquial i el teatre amateur i els pastorets, i jo també quiero ser cura, decir misa y predicar, y en las vísperas cantar i absolver el pecador. Josep Corinava per cura, ja tenim el titular. Però clar, tu quan comences, no comences, fas radiofórmula també. No, i després jo, a partir de tot això, i que em regalen un transistor, i que em passo les nits escoltant la ràdio a través del transistor, sota el coixí, doncs un dia dic que a mi m'agradaria sortir d'aquest aparell, saps? No tenir l'aparell fora, sinó ser jo dins de l'aparell. I em vaig interessar per treballar a la ràdio i amb 14 anys em van organitzar una prova a Ràdio Barcelona, que va ser un desastre. Un desastre, total. No tenia ni idea de res. Jo em pensava que sí, perquè em volia menjar el món, però clar, tu et vols menjar el món quan el món encara és indigerible, saps? Quan no t'hi cap a la boca. Exacte, no, i no el pots arribar ni a pair. I bé, i em van dir, no, escolta, tu el que has de fer és anar a Ràdio Joventut, que fan uns cursos i això t'anirà molt bé perquè allà t'ensenyaran. I jo em vaig a Ràdio Joventut i em diuen, sí, però has de tenir 18 anys. I jo en tenia 15. Allà hi havia Josep Maria Bax, allà, no? Sí, i jo intentava empènyer el temps perquè passés més de pressa, però el temps passa a la velocitat que passa. I els 17 ja em van colar, o em vaig colar, no ho sé, era una qüestió de mesos. I allà vaig començar, i el primer que em van dir a la primera classe va ser, vostè dediqui's a una altra feina, per això no serveix. I els estic molt agraït perquè va ser un al·licient. Per dir, doncs ara veuràs qui és Josep Cuní. No, això no, en absolut. Vaig entrar en una crisi important. Però això, per exemple, t'ha marcat molt a l'hora de treballar amb altra gent més jove, que tu veies que potser no tenia les habilitats de dir, no li diré això perquè això li pot generar un trauma? Jo he treballat sempre amb equips mixtes, tant home-dona com edats, amb un percentatge de gent més jove que jo, de la mateixa edat primer i més joves després. I sempre m'ha il·lustrat molt i m'ha enriquit molt, perquè és el que t'ensenya a superar la teva mirada, que pot anar quedant enquilosada en el temps. I, en canvi, la gent jove en té una altra, que és la que li correspon. No vol dir que necessàriament hagi de ser bona pel sol fet de ser jove, però en ser una altra t'obliga a mirar també les coses, a analitzar-les, a discutir-les, si convé,
i aplicar-les. De fet, tu sempre t'has envoltat, o has intentat envoltar-te dels millors. He procurat, sí, però he aconseguit sempre envoltar-me de persones que majoritàriament van fer el gran esforç o han fet el gran esforç d'entendre'm, que és molt difícil. Tu t'entens a tu mateix? No, jo no m'entenc a mi mateix la majoria dels dies. Per tant, que els altres... Però cada dia que passa més, no? Que els altres m'entenguin és, és una fita colossal, és una cosa... Jo els felicito a tots i els demano que m'expliquin com sóc, perquè jo no m'entenc a mi mateix, per tant, com m'entenen ells, no? Com vam començar a col·lapsar... No, és un nivell d'exigència i que parteix de l'autoexigència, un nivell malaltís, em sembla que el dia que vàrem parlar fa uns quants mesos ja t'ho vaig explicar. Això. Mira, ens deies això. La feina ha estat la meva dedicació primera i principal. Durant un temps ho negava. Em semblava que era... S'havia de dir el políticament correcte. No, no, per mi el més important és la família. Va haver un dia que vaig dir, escolta, prou ja. Vull dir, no, no cal que dissimulis. El més important per mi ha estat sempre la feina. Clar, això no tothom s'atreveix a dir-ho, diguéssim, no? I tu potser amb els anys també t'has anat cada vegada més, no ho sé, t'ho pregunto, deixant de censurar, de dir segons què? He intentat saber més qui sóc, perquè durant molts anys no ho sabia. Però tampoc volia saber-ho. Segurament no volia saber. Sí, aquestes trampes al solitari que tots ens fem en un moment determinat, no? Qui sóc i et contestes allò que et vols, allò que vols sentir, no necessàriament... Allò que la raó t'hauria de fer dir, no? Però tots ens enganyem com podem o com sabem, no? Sí. Tu no t'enganyes? I tant. En què? Josep, per aquí no anirem. Per què no? No, perquè l'entrevistat ets tu. Bé, però l'entrevistat també pot fer preguntes, no? Sí, pots fer el que vulguis. Ah, no hi ha cap manual, dret, no hi ha cap manual del periodisme ni de l'entrevista. Josep, prou! Ara, molt bé. Mira, parlant d'això, o sigui... Has trigat, eh? Has trigat. Sí, però no et preguntaré pel prou. No, faràs bé. Perquè ara has parlat i ja està. Però dels matins de TV3 sí, perquè entre el 2004 i el 2011 va ser, sens dubte, un programa que va revolucionar els matins també la televisió a Catalunya. La Pilar Rahola, que sempre es desplaça en transport privat, avui vol tornar a fer un al·legat contra el transport públic Renfe, que és el que falla, no? O sigui, queda molt bé, això. A veure, des de Josep, la comoditat del quatre rodes... El dia Josep Cunic, jo et vegi al metro, tu i jo parlarem, perquè clar, que ara resultarà... Jo et diré una cosa. Et dic una cosa. El dia que vulguis. Us et deu passar com a mi. Jo de tant en tant agafo... Que no m'hi has vist mai. Clar, perquè tu no hi vas, com vols veure a mi? No, però alguna vegada sí que agafo el tren de Badalona, que ens resulta més còmode des d'on visc que en el metro. De Badalona amb un gat i tornar. No, de Badalona a Barcelona. De Badalona a Barcelona. Pila, però saps què passa quan agafes... 902-010-633, persones que s'hagin trobat un dia al tren a la Pilar Rahola. Mira, jo... Quan vaig començar a treballar amb el Xavi Canalies, li vaig dir, avui que siguis la Pilar Rahola del Josep Cuní. Saps? Però això va ser un... Bueno, no sé com... Això ho vas pensar? Es va crear? No, es va crear de manera espontània. El roper, ens deia un dia la Elisenda Roca, ens va dir el roper, i crec que és bastant cert, vam ser bastant ropers, no? Però hi havia una part del públic que es creia que això estava assajat o que això estava guionat. No, això sortia de manera totalment espontània, perquè la Pilar i jo, fora d'antena, les vegades que hem parlat, que han sigut algunes, no hem parlat de les coses que fèiem en el plató o que havíem de fer en el plató, parlem d'altres coses. I això sortia així, espontàniament. En fi, no sé. Mira, hem anat a veure Pilar Rahola, ens ha explicat això. Pilar. Hola. Què tal? Tres adjectius que defineixen Josep Cuní. Persistència, tossuderia... Persistència, professionalitat, tossuderia i humanitat. La vostra amistat ha tingut com un recorregut molt curiós, perquè recordo que tu el vas fotre de volta i mitja en un article al País quan ell debutava a Catalunya Ràdio. Jo m'havia oblidat d'aquest article completament, però me l'ha anat recordant tota la vida. Me l'ha recordat alhora per demostrar també que és un tipus que no porta bé les crítiques, però mai les crítiques mai el defineixen. Quina és la seva gran mania? La precisió. És un detallista, un Pere Punyetes. Bàsicament és un Pere Punyetes. És que tot ha d'estar bé, tot ha de ser rigorós. Sobredosi de perfeccionisme. Passa una mica. És a dir, Josep Cuní no suporta l'error.
però no se'l suporta en ell mateix. És d'una autoexigència brutal. Jo t'he de dir una cosa, si em permets dir, jo no entenc el meu país. Un professional com Cuní hauria de tenir un programa diari on sigui. O sigui, no hi ha cap mitjà de comunicació a Catalunya que no tingui un espai important, de primer nivell, per un professional d'aquesta categoria. Això sí, el dia que es mori farem un gran homenatge. Com creus que serà el seu últim projecte professional? Com te l'imagines? Crec que a Josep Cuní li agradaria molt ser corresponsal als Estats Units. Farem una cosa, li traslladarem aquesta pregunta ara mateix i que ens la respongui. A mi ja em diu que estan fent aquesta. Però, a veure, perdona, Cuní, tu m'has volgut arreglar la vida moltes vegades. Deixa'm que te l'arregli jo, tu, diguem-ne, una mica. Els dos som dos outsiders, estem els dos expulsats del món. Per tant, fem, no sé, ajudem-nos. I si te'n vas a Amèrica, jo t'acompanyo, et porto les maletes. Alerta, que això pot ser una gran sorpresa, també. Pilar, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Josep, a temps. A veure, anem a pams, anem a pams. T'agradaria corresponsalia Estats Units o no? M'hagués agradat, però ara ja tinc assumit que l'arròs s'ha covat. Per tant, no. Ja no. No perquè no em vegin cor, sinó perquè no, segurament ja no responc als paràmetres que aquest país demana o exigeix, o els mitjans d'aquest país demanen o exigeixen. Poden canviar aquests paràmetres? Sí, poden canviar, però no ho veig. I fer un programa diari, si tu et sents expulsat, com deia la Pilar? No. No, jo no em sento expulsat perquè jo, afortunadament, no he parat de treballar. En aquest moment, a Madrid, cert, però no me'n vaig anar a Madrid perquè Catalunya no em volgués, vaig anar a Madrid perquè em van oferir una possibilitat. Quan jo ja havia dit que ja no volia fer més informació diària, em vaig empassar en dejú les meves pròpies paraules i me'n vaig anar a Madrid a fer informació diària. En una dimensió diferent, en un plantejament diferent. Per tant, tampoc no sé què hagués fet si m'hagués quedat aquí, perquè projectes en tenia i ganes de fer-los també. I dirigir un mitjà, és a dir, com vas fer amb Catalunya Ràdio, que la vas crear també de zero? No, jo no vaig dirigir Catalunya Ràdio. Bueno, no la vas dirigir, no. Però vas... Jo vaig manar més que els directors. Doncs què és això, és Josep? Què és això? No, això és manar, que és diferent que dirigir. No. Jo vaig arribar a Catalunya Ràdio en un moment, feia poc que s'havia fundat, d'interinitat, i la manera que jo vaig entendre que s'havia de fer el que s'havia de fer a Catalunya Ràdio, perquè hi vaig anar com a cap general de programes, amb l'equip que vàrem formar allà, doncs ens va permetre de fer moltes coses, entre d'altres raons, primer, perquè ens van canviar els directors, i per tant el director venia amb un projecte que era tan respectable com hagués pogut ser el meu, durava poc. Després, perquè teníem la sort que també havia nascut TV3 i tota la mirada de l'empresa, corporació, era la televisió. I això que més endavant va ser un element de problema perquè clar, notaves a faltar un cert escalf a la ràdio, també és cert que mentre no es van fixar gaire amb la ràdio vam poder avançar sense interferències. I això, vist en perspectiva, és important. Va ser important. Però no hi tornaries, a dirigir un mitjà? Em van oferir en una ocasió ser director de Catalunya Ràdio, tornar a ser director de Catalunya Ràdio, i vaig declinar perquè vaig entendre que no era el perfil que necessitava Catalunya Ràdio en aquell moment. Perquè havia de ser el perfil d'una persona que tingués la mirada posada a com entendre Catalunya Ràdio a 25 anys vista, i ja no era jo. Josep Cuní, moltes gràcies per venir. Ricard Ostrell. Fins aviat. Quan tu vulguis. Gràcies. Va.